L'home que em posava calenta no era alt ni baix, no era ni guapo ni lleig, era un home normal. L'home que em posava calenta no jugava a futbol, no escopia al carrer, era un dandi amagat. L'home que em posava calenta et fulmina quan mira, et desfà quan et toca, et pot fer desmaiar. L'home que em posava calenta els poemes recita, sap parlar d'amor, és un home especial. Però a l'home que em posava calenta no se'l pot ni tocar, perquè a ell els homes li fan tremolar. I aquest és el conte curt, poema en el cas d'avui. I res, no us dic res més, espero que us hagi agradat. Espero que li doneu el like, us subscriviu, tot això que dic sempre, i que compartiu, que això no ho dic mai. Si trobeu alguna cosa que us agrada, compartiu amb els amics, compartiu amb les amigues, amb gent que li agrada llegir, amb gent que li agrada escriure. I ja està. Ens veiem demà amb alguna altra història. Un petó i fins molt aviat. Gaudiu!